La Càtedra d'Esports i Educació Física de la Universitat de Girona, amb seu a Banyoles, organitza a través del seu Centre d'Estudis Olímpics una nova edició del concurs Cultura Esportitza't. Serà ja la cinquena convocatòria d'aquest certamen sobre coneixements olímpics destinat als centres educatius del Pla de l'Estany. Amb aquesta acció es vol donar a conèixer entre les escoles l'existència d'un centre d'estudis olímpics de la Universitat de Girona, ubicat a la comarca, que treballa per vincular el territori amb el moviment olímpic en el sentit més ampli, és a dir, representa la possibilitat d'endegar projectes de recerca, divulgació i formació al voltant del fenomen olímpic. A més, seguint la missió educativa del Centre d'Estudis Olímpics, el concurs vol fomentar la pràctica esportiva i transmetre els valors de l'esport entre els escolars de la comarca. Hi podran participar entre el 20 de gener i el 20 de febrer tots els alumnes de 6è de primària dels centres educatius del Pla de l'Estany. Per fer-ho hauran de respondre a un qüestionari de 10 preguntes sobre els orígens, mites i valors olímpics. En concret, i coincidint amb el 30è aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona, dels quals Banyoles en va ser subseu, s'han escollit temes com la llibertat, el racisme o la torxa olímpica. El qüestionari, que es pot trobar a la pàgina web de la càtedra, es fa en base a preguntes tipus test, però també s'inclouen algunes preguntes obertes. Les respostes s'han d'entregar fora de l'horari lectiu i pel sol fet de participar s'obtenen d'immediat 4 entrades d'adult, 2 per visitar els museus de Banyoles i 2 pel Museu d'Arqueologia de Catalunya de Girona durant l'any 2022. A més, en funció del percentatge d'encerts i el nombre d'alumnes participants, cada escola pot obtenir premis com vals per la compra de material esportiu, la visita d'un esportista olímpic o una activitat educativa gratuïta al MAC de Girona o als museus de Banyoles. Els 15 alumnes que responguin amb més originalitat a les preguntes obertes també s'enduran una entrada doble per anar a veure un partit del bàsquet Girona. Els guanyadors es donaran a conèixer a partir del 28 de febrer.